Tertulian. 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 Hola, molt bones a tots, benvinguts a Tertulian. Avui us porto la primera entrevista amb el Gabriel Fernández. Abans, això sí, de començar-la, us recordo que ens esteu veient a través de YouTube, compartiu el vídeo, doneu like i, el més important, subscriviu-vos. I si esteu a Spotify, doneu-li a seguir també i ens podeu deixar una review amb 5 estrelletes. Avui portem el Gabriel Fernández, el cap de comunicació del Club Morabanc d'Andorra. Hola, Gabriel, benvingut. Hola, Clàudia, què tal? Com estàs? Bé, content, al pas de la casa, aquí, la mar de bé. Has arribat amb neu, a més, eh? Sí, el paisatge sempre és impactant. Sí. Sembla que, encara que l'hagis vist moltes vegades, t'acaba impactant i avui està preciós. Avui és especial. Per ser un 25 de maig, 26 de maig, Sí. està la cosa maca. És el normal, això, o no és el normal? Sí, cada any pel meu cumpleaños, el meu cumpleaños és el 15 de maig, cada any, gràcies, per aquesta època cau una nevada. El que passa que ja va caure pel meu cumpleaños i ara ha tornat a caure. Jo sóc de les que pensa que el que no ha nevat a l'abril ho nevarà ara. Bueno, doncs tu tens experiència, que és d'aquí. Però està molt maco, està enfarinat. Sí, està bé, està bé. I està bonic, està bonic. És un honor comptar amb tu aquí avui. A mi sé que tens un programa al Diari d'Andorra, l'ADN. Em va fer molta il·lusió quan em vas portar, em sembla que és el novembre, el desembre de l'any passat. T'he de donar les gràcies. Arrel d'aquest programa, que no m'esperava gens que fos així, em va conèixer molta gent, se'm van obrir moltíssimes portes. Com tu vas bé predir, em van trucar de polítics. Sí, home, per dir-me una mica tant de bo com de dolent, eh? I va ser molt gratificant, així que em feia molta il·lusió començar aquesta aventura amb tu, perquè vas ser la persona que em va fer agafar una mica com el gusanillo d'estar davant de la càmera, amb els micros, amb tot, i aquesta vegada doncs, em fa il·lusió girar tornes i que siguis tu... Contestar però aquí estic i, home, a mi sempre em fa il·lusió. Jo ja no tinc, per motius obvis, el marge que tu tens per fer coses a la vida. Encara en tinc, però en tinc menys per una qüestió d'edat. Llavors la gent que comença, doncs m'agrada molt, si m'ho demanen, poder col·laborar el que pugui. O sigui que l'honor és meu. Gràcies, t'ho agraeixo moltíssim. He estat investigant una miqueta i just avui m'he despertat en què després de 9 temporades deixaràs de ser el cap de comunicació del Morabanc. Sí. Què t'ha fet prendre aquesta decisió? T'ho he de preguntar. O sigui, crec que ho feies molt bé, eres molt famosa a Twitter. He llegit inclús que t'han fet entrevistes al Confidencial a Espanya per com feies els tuits, no sé com dir la paraula, però que no et callava res, ho deies bé, però te la suelto, com dirien. Com és això? Doncs mira, Clàudia, la vida són etapes, sempre, en tots els àmbits, n'hi ha que duren molt. Jo crec que 9 anys és una etapa considerable i tenim tendència a pensar que una persona quan deixa de fer una feina o acaba en un punt en el que estava a la vida ha de ser necessàriament perquè ha passat algun fet que és dolent o perquè la relació amb el lloc on treballes es pot deteriorar i no és això. Simplement... Jo no et veig un tio de mal rotllos, la veritat. Bueno, tinc mala llet jo, però no n'he tingut al bàsquet. Però és diferent. Però no és això. O sigui, és una feina que per fer-la com jo l'he fet aquests anys és un privilegi, he estat molt, molt feliç, però al mateix temps demana molt. I a mi m'agrada fer-la així. No l'entendria d'una altra manera. I per tant és com un cercle viciós que es va retroalimentant i arriba un punt en què estàs cansat i estàs desgastat i sents que necessites algun repte nou perquè en aquest doncs, ja és tanta l'energia que ja has posat i que ja estàs posant. Moltíssim, sí. Bueno, doncs que sents que no hi ha un capítol posterior en el que hi hagi felicitat, sinó que més aviat estaries sempre o repetint-te o acabant fent coses que no et farien feliç. I home, jo tinc una aspiració molt tonta, que és intentar estar bé a la vida. Per això me'n vaig anar fa 9 anys al bàsquet, que estava al Diari d'Andorra, i ara me'n vaig al bàsquet per intentar el mateix, per intentar anar endavant. Però clar, he de dir que aquests 9 anys han estat un privilegi, han estat sensacionals, perquè és un projecte molt gran, he vist l'esport professional per dintre, m'han permès ser testimoni de com funciona tot, saps? He estat a la sala de màquines, és un privilegi molt, molt gran, i ara doncs em ve de gust marxar. I això hi ha gent que no ho entén. Però a més crec que t'has quedat a més amb els millors anys. Bueno, jo no soc molt entesa de bàsquet, però... Tu ets de rugbi.
Sí, exacte. Però, hòstia, últimament el bàsquet està full. Aquest any em sembla que vau... Hem pujat Heu a la pujat. C2, sí. Jo no estic molt posada al bàsquet. Em vas convidar, m'ho vaig passar Sí, sí. superbé. És un esport que m'agrada molt veure'l en persona, el bàsquet. Per la tele... Bueno, perquè tu no ets molt fan o fanàtica de l'esport No. en concret i el que No. t'agrada és el show. Sí, Vas sí, allà sí. i és Jo soc veritat. una showgirl, o sigui, la meva és És això. veritat, jo ho entenc, molta gent és com tu, no és... Hi ha esports que és imprescindible que hi tinguis una connexió amb el joc perquè vagis a veure'ls. Per exemple, el futbol o el rugbi, si t'agrada el futbol o el rugbi, gaudiràs i xalaràs com un enano veient allò. Però el bàsquet no és imprescindible, és dir, és un esport molt dinàmic, hi ha moltes cistelles, passen moltes coses. És que és això. En l'esport és molt dinàmic, com dic, i alhora, com que hi ha pauses, és un esport de rellotge aturat, doncs tu coles balls, tu coles concursos, tu coles homenatges, i l'espectador doncs, es va portant per una inèrcia diferent. Per tant, no és tan raro el que va passar, no és tan estrany. I sí, he enganxat uns anys molt bons, probablement els millors de la història del club, però jo crec que en venen d'igual de bons o millors, perquè per sort l'empresa és molt sòlida i el projecte és molt ferm. No estaré jo, però el que estigui doncs, se'n sortirà segur. D'aquestes 9 temporades et quedaries amb algun moment, amb alguna cosa, algo que t'ha marcat? Està molt fresc en la memòria de tots els que ho hem passat el dolor de la temporada passada, Clàudia. Vam patir molt a la temporada del descens i vam patir molt junts, perquè és un club petit, no és un Barça o un Madrid, a pesar que és un club professional. I vam patir molt tots i ara mateix crec que això és un record molt poderós i no necessàriament dolent, perquè al mateix temps quan pateixes amb algú t'uneixes molt. I vaig tenir uns vincles que són per sempre, amb gent amb la que vam intentar trobar solucions a coses que no eren tan estranyes, perquè perdre partits algú ha de perdre. Perquè guanya algú sempre ha de perdre un altre. Algú ha de perdre partits i això no et converteix en un fracassat. Depèn de l'envergadura del repte, mantenir-se a divisió d'honor, en aquest cas a ACB, és molt complicat. I després, si em demanes moments, en diré dos. Et diré, a la tercera temporada que jo treballava al club, vam jugar un playoff pel títol contra el Real Madrid, vam guanyar-lo aquí al Madrid el segon partit, vam empatar la sèrie a 1 amb el camp ple i aquell dia la sensació que jo vaig tenir és hòstia, és difícil ser més feliç, saps? Et quedes en aquests moments, És difícil ser més feliç. I el segon, doncs és fa poc, el darrer partit de Lliga contra l'Ourense, perquè mai havia vist, ho he de dir així, mai havia vist tanta gent junta a Andorra contenta, mai. A la Bombonera i tot, no? Ja tot ple, Mai havia petar... vist tanta gent junta contenta, no? I això, clar, si ho veus i no en formes part, ja dius, carai. Quina felicitat, però si ets partícipes... Si ho has muntat tu una miqueta i estàs doncs això, a l'engranatge, no? Doncs et fa moltíssima il·lusió. A més, jo sóc d'aquí. Si vens a treballar a Andorra i veus això i t'ha sortit bé, seguríssim que estaràs content. Però si a sobre ets d'aquí... I els colors, doncs, hòstia, és una altra cosa. És una recompensa molt gran. I clar, era el meu darrer partit també. Molta gent, o molt poca gent ho sabia, però jo sí que ho sabia. I clar, ho vaig veure amb aquesta sensació que era el meu darrer partit. I quin darrer partit. Crec que no podies marxar amb una millor notícia. I ara la vida cap a on et porta? Quins són els teus futurs projectes? Doncs me'n vaig a treballar... També és maca la història aquesta, Clàudia? Vaig a treballar a Ràdio Televisió d'Andorra. Vaig a presentar... Gràcies. Vaig a presentar un programa de ràdio i el que té de bonic això, o almenys per part de... O sigui, des de la meva perspectiva, és que jo vaig ser de l'equip fundador de Ràdio Televisió d'Andorra l'any 1990. Vaig estar allà. Vas escriure el llibre, jo vaig treballar a Ràdio Cincinnati, em sembla que és. Sí, és un llibre que recomano perquè l'he fet jo. No tinc el plaer d'haver-lo llegit, la veritat me n'he assabentat un cop, he investigat una mica què volia parlar amb tu i no, però m'agradaria que em parlessis també d'aquest llibre, com van començar els teus inicis a la ràdio, i em sembla molt maco que ara tornis cap allà, o sigui, ho lligues tot molt. 24 anys després, això és el que t'anava a dir, no? Tinc tendència a enrotllar-me, No. És un preàmbul llarg, però sí, és així, 24 anys després torno allà, no? I em fa molta il·lusió, no sé, no hi comptava per res de tornar a la ràdio i televisió públiques, i mira, la vida m'ha donat aquesta oportunitat i ara doncs tinc moltes ganes d'aprofitar-la. El llibre del que et parla està escrit amb molta conya, amb molta guassa, i és un llibre que et farà riure si te'l llegeixes, doncs d'una altra Andorra en la que va començar un projecte
amb una sabata i una espardenya, elaborat per gent que tenia molta més passió que coneixements, molta més il·lusió que criteri i que doncs, vam passar-nos-ho molt bé. És a dir, vam tenir uns anys... Quants anys vas ser-hi? Vaig estar 8 anys i pico. A tu t'agraden els 8-9 anys, és el teu, són els cicles. Bueno, aquesta etapa no va acabar perquè jo ho decidís. Allà em vaig enganxar amb el director i em van fotre al carrer, no t'ho puc explicar de més maneres. Després va anar molt bé, però allò en el seu moment va ser una mica traumàtic, però els inicis d'aquella aventura són inoblidables. Tot estava per fer, tot estava per resoldre, tot estava per construir, i vist amb la mirada d'avui i vist amb l'estàndard de qualitat que té un programa a dia d'avui, doncs el que feien probablement era una merda, però aquell... Era algo que al país no hi havia, qualsevol cosa... Efectivament. Però els pioners que vam ser, els pioners que hi vam ser, en tenim un record que és per sempre, per tot això, no? Perquè tot era nou, saps? Cada dia era una aventura nova i a sobre érem uns animals. Érem la majoria molt joves, amb moltes ganes de fer gamberrades, de passar-nos-ho bé, i bueno, és que algunes coses... O sigui, les coses que vam fer en aquella època, si les faig ara quan torni, no duro un matí. O sigui, no et dic una setmana. Fitxem a Tertulian, no hi ha problema, No duro una setmana, Clàudia, amb les coses que fèiem en aquella època. Per què vas començar la ràdio? Per la teva veu radiofònica? O perquè t'agradava molt comunicar i parlar? Perquè és que tens una veu que... He fet la prova de so i no ha fet falta. És que s'escolta, és increïble. Bueno, la veu amb els anys va canviant a millor, Amb els anys jo crec que al principi la tenia una miqueta més de pito. Vaig començar a treballar a la ràdio perquè m'agradava fer l'índio i feia els meus vídeos a casa, muntatges sobre jugades de futbol, de bàsquet, feia narracions jo sol, estava molt enamorat del Joaquim Maria Puyal i tot el que era narracions de partits del Barça, etc. Jo jugava a futbol de jovenet. Però he llegit en algun article que no era el teu en realitat el futbol, O sigui, que tu jugaves, que ho intentaves, però que no... No, que no era bo, ja t'ho dic ara. Això he llegit en un article, que et vas acabar decantant per altres esports i altres coses. Sí, però vaig jugar molts anys a futbol, mediocrement, però sí, ho vaig fer. I és la cosa probablement de les menys importants que més m'ha interessat a la vida, bueno, perquè hi vaig posar molta passió, però hi ha gent que serveix i gent que no. I el que t'anava a dir és que el meu pare li va vendre un cotxe a un senyor que es diu Jaume Ramisa, que encara viu a Andorra. El meu pare treballava a la Nissan, li va vendre un Nissan, i aquest senyor estava fent un càsting per agafar gent per un projecte de ràdio que no existia a Andorra, perquè no existia. La gent en aquella època treballava o a Ràdio Valira o no treballava a Andorra, no hi havia res més. I estaven buscant locutors que fossin d'Andorra. I el meu pare li va dir, jo tinc un fill que es fot allà a casa amb la càmera de vídeo a fer l'índio, així va anar, Què faríem sense els pares? Bueno, jo ben poca cosa, francament, tu segur. El meu pare està dalt, ja l'has vist, L'acabo de conèixer, està vigilant, que vagi bé tot. És una figura. Omnipresente. El altíssimo, no? Bueno, doncs això, el meu pare li va proposar al Ramisa, li va parlar de mi i em van trucar perquè en aquella època no hi havia gent llicenciada ni titulada en periodisme, no hi havia gent. Llavors, algú que tingués ganes ja era susceptible de passar una prova. Vaig anar, vaig fer una prova i em van agafar. Que guai, que guai. Bueno, és que abans les coses funcionaven molt diferent. I d'aquí ja... Però això va ser una finestra d'oportunitat única a Andorra, No ha passat mai més així. És que quan comences un projecte, quan és la primera cosa, canvia moltíssim. Jo volia comentar amb tu... primer volia dir-te que m'ha agradat molt una frase que he llegit a una entrevista que et van fer al Confidencial que deia su pasatiempo... És que m'he sentit molt representada. Dic, aquest home és jo... No, diu, su pasatiempo favorito es discutir, pero sin gritos, con gente que valga la pena y te enseñe. I no he pogut sentir més representada amb aquesta frase. O sigui, jo ja ho vaig veure el dia que vam fer l'entrevista junts, que... Sí, jo vaig sortir en plan... Ja no me'n recordo tot el que he dit, potser amb alguna cosa l'he liat, perquè... Vas dir bastantes coses, Sí, t'ho prometo. I llavors també volia parlar de que he llegit un altre article on vas aconseguir que el Johan Cruyff acabés sent comentarista al teu costat i, com diu l'article, per pesat. Jo vull saber el com. Com vas aconseguir que el Johan Cruyff acabés fent de comentarista amb tu? Bueno, en aquesta classe de reptes n'hi ha que són impossibles, però molts d'aquests reptes els convertim en impossibles, d'acord? Tot sovint pensem, és impossible que Johan Cruyff
pugui comentar ni que sigui una estona, que és el que va ser un partit de la selecció andorrana de futbol, que era el primer que jugava la selecció andorrana de futbol, un partit Andorra-Estònia, fa un munt d'anys, ja ni me'n recordo de quants, a l'estadi comunal, en un dia plujós, i Johan Cruyff, en pau descansi, tenia una... no sé exactament com dir-li a l'experiment que va tenir, però tenia un negoci immobiliari a Andorra que compartia amb un senyor que es deia Ballester, que crec que també en pau descansi, crec, i ara em matarà qui m'escolti, jo diria que també és en pau descansi. Si no, permeteu-nos segur, no m'equivoco. I aquest senyor jo el coneixia per temes de futbol també, i li vaig dir, tu creus que aquest home faria això? I va dir, pues li demano, i va dir que sí. Però no estava al meu costat, estava per telèfon, però sí, jo també he llegit aquesta entrevista, no sé on surt, però o aquesta referència a aquest moment, i no és del tot exacte. Sí que em va ajudar, el partit el feien per Esport 3, o al canal 33 de l'època, i ell mirant-lo doncs em va dir, va parlar de la selecció andorrana. Clar, estem parlant d'un dels mites més grans de la història del futbol. I dient, Andorra, pues muy bien, tiene su calidad, no sé què, em va fer una il·lusió tremenda. I són coses que t'ensenyen que moltes vegades ens frenem absurdament, perquè probablement puguis tenir una manera d'accedir a algú si ho proves, si no ho proves segur que no. Totalment. Si no ho proves segur que no. I també hi ha una teoria que a mi m'agrada molt que diu que qualsevol persona del món, de tot el món, podria estar a 4 o 5 trucades de tu. Podria ser. No necessàriament han de ser més. I això ho pots plantejar... Sí, la red de contactes és així, al final. Ja, Andorra és molt petit. Andorra sobretot, és que Andorra una trucada. A quants telèfons pots estar del cap del govern? És molt fàcil. A 2. O igual el tens. No. Jo no el tinc, no me'n donaria pas. Però tinc tants coneguts que el tenen, bueno, no ho sé. A mi no me'n donaria pas, creu-me. Vas liar una mica un dia. Sí. Igual te'l donaria perquè si és un bon polític, i ho és, el que voldràs parlar amb tu perquè li expliquis les coses. No t'estranyi que te'l donguis, però bueno, en tot cas, és molt fàcil, deus estar a 2, jo igual estar a 1, o igual el podria tenir, vale? Però és que si penso quantes trucades puc estar de tenir el de Pedro Sánchez, no estic a tantes. Per tanta gent que vas coneixent a la vida. Igual són 5, M'ho crec. Aquest telèfon és molt secret, el del president d'Espanya. Però el del secretari potser sí. Exactament. Llavors moltes vegades et frenes i dius, com vols que se'm posi el telèfon Michael Jordan? Home, evidentment és molt difícil això. Però jo conec un que ha jugat al Morabanc, igual coneix un altre... Que està a la NBA i... Bueno, doncs mira, et vaig a fer l'anàlisi de Michael Jordan. Oriol Paulí jugava al Morabanc Andorra. És molt amic meu. Ara juga al Barça. Al Barça juga Corey Higgins. El seu padrí de bateig és Michael Jordan. Si Michael Jordan volgués parlar amb mi... Bueno, se m'ha acudit ara. Se m'ha acudit ara, però no estava plantejat. No. Si Michael Jordan volgués parlar amb mi, que no té putes ganes, no crec. Estic a 3 trucades. Que fort. El Paulí, m'encanta aquesta reflexió. el Corey Higgins i el Michael Jordan. I és el tio més famós del món. Bueno, doncs això, aquestes coses moltes vegades et frenen i no t'haurien de frenar. Prova-ho, millor prova-ho i després igual no et surt. I això t'ho dona també la joventut, la inconsciència, la ingenuïtat que tens quan ets jove i que ets un torrent d'energia que t'esborda. I jo, bueno, si ja en tinc ara que n'estàs tenint a davant, en tinc d'energia, doncs imagina't amb 23 o 24 anys, doncs era un animal i pensava que podia amb tot. No, jo com a andorrana personalment t'agraeixo que fessis que el Johan parlés de la nostra selecció. A mi, o sigui, no ho he fet jo i em fa il·lusió, així que t'ho agraeixo. I també volia parlar... I allò no sé ni si la cinta aquella no sé ni si sobreviu, és una pena això de no ho saps, això no ho tindries. Jo no ho tinc, però seria xulo escoltar-ho un altre cop. Jo no ho tinc. Ho investigaré, a veure si amb un parell de trucades la trobo. Volia parlar del teu medi natural, que és el Twitter, on a Twitter pots parlar de la CUP, com he vist fa darrerament, de Ferrari Man, també has vist que és un gran amic teu, com meu. Bueno, jo no el conec. No, jo tampoc, però a mi em té bloquejada també. Dic, jo no ho entenc, faig tot malament. Em surt Instagram user, no sé, no em surt. Et dic una cosa, he arribat a plantejar, però al final això igual no ho hauria de revelar, fer-li una entrevista a l'ADN a Ferrari Man. Jo també li he proposat vindre a Tertulian, no m'ha respost. Però entenc que el teu projecte està començant, igual amb el temps serà molt important. Però al diari, per exemple, seria una entrevista que ell vindria a un lloc on sap que, home, el que et va passar a tu, no? I crec que tu series la persona adequada, perquè ets una persona que té molt caràcter, molta determinació, no et deixes manegar
i com quan jo et deia alguna cosa que tu no t'agrada em deies, bueno, pim-pam, com ara quan entrem en tema, Clàudia, però... és que jo no m'acabo de creure que pugui haver algú que de dilluns a diumenge, 24 hores, 7, o sigui, 24 sobre 24, 7 sobre 7, pugui ser tan cretí, o sigui, com en els vídeos, és que em costa de creure. Mira, Llavors, si el tingués a davant, igual dura 5 minuts la conversa. ja. Igual l'acabem i tu a fer punyetes tu i adiós, però algo més deu tenir aquest home que li puguem treure suc per fer-li veure que, tio, és que val la pena tot el que estàs muntant, saps? I m'agradaria xerrar amb ell, perquè estic convençut que té amics amb els que es deu comportar d'una manera diferent, digo jo. Crec que també ha agafat el rol de... Com es diu en català villano? De villà? No sé com es diu. Bueno, de villano. Bueno, jo crec que hi ha una necessitat de notorietat en aquesta societat molt, molt gran que cadascú se li manifesta de maneres diverses i aquest xicot se li ha manifestat així. I escolta'm una cosa, les fricades són les que et donen notorietat moltes vegades. Aquest home s'ha agafat el tema del Ferrari. Sí, la seva vida la gira al voltant d'un cotxe. Si fa dir Ferrari man. Doncs bueno, això l'ha convertit en singular. Singular vol dir que ja la gent l'ha de mirar, l'ha de veure, l'ha de seguir. Doncs jo és que no ho comparteixo, que és el tuit que vaig fer. Jo crec que és excessiva, però molt excessiva, és molt excessiu el seguiment que li fan. Però, clar, els mitjans de comunicació que comparteixen els seus continguts viuen del clickbait I ell dona clickbait. I Ferrari man ven, i llavors què passa? Pues que la culpa l'acabem tenint, bueno, jo no clico, la culpa l'acaben tenint els que cliquen o els que comenten. Que aquest tio, total per faltar-lo, Sí. La necessitat de faltar-lo, jo no la tinc. Escolta, aquest tio ja farà la seva vida, no? O sigui, no sé, si és així 24 sobre 24, 7 sobre 7, hosti, quina pena que té, perquè aguantar-se té la manera. A mi m'han dit manera. que sí. És així? A mi, les males... Jo desitjo d'acord que el portis, perquè crec que a mi se'm quedaria una mica gran. Desitjo d'acord que el portis, perquè m'agradaria veure realment... Perquè, mira, diré una cosa, que potser això després ho retallo, no sé, ja veuré. Sí, perquè això... Jo he estudiat amb el seu fill o amb ell. És que jo el que no sé és l'edat que té aquest home. Aquest home té o la meva edat o té 50 anys. És que és el que no sé. És més gran que tu, no? És el que no sé, perquè es diu Xavi Caballol, com un nen que estudiava a la meva classe, i a mi molta gent m'ha dit, no és ell, però va tindre un accident i es va operar, és que també hi ha un mite al voltant d'ell. I hi ha molta gent que em diu, no, és el Xavi, però ha envellit molt malament. Que és com el de Missió Impossible. Com el Tom Cruise. I és que és clavat, o sigui, són pare i fill segur, això segur. El que no sé si és el mateix fill que estudiava amb mi i em quadraria, perquè el nen quan estudiava amb mi al col·le, tela, o sigui, de veritat, a mi em feia molta pena, i si és el pare, doncs m'encantaria saber les hores perquè no entenc res. M'estàs portant per un camí que no sé on acaba, perquè el deixem aquí. T'he parlat molt més a tu de Ferrari Man del que he parlat en ma vida amb ningú. Sí, jo també, i la veritat, amb la meva parella, com a molt quan veiem els vídeos que diem, estic flipant, però fins aquí el Ferrari Man. Sí, al Twitter, però que he vist que has parlat també de la CUP, amb el tema de la Seu d'Urgell, Andorra, tot això, i després en si és el teu medi natural. D'aquí ve la teva fama també del morabanc, dels tuits que feies, de sense, com en diuen en castellà, sense tapujos, comento això, amb un to irònic, amb una mica de sarcasme. Com és que t'agrada tant Twitter? O sigui, igual que a mi m'agrada tant TikTok, o sigui, perquè a mi és la imatge. Trobo que m'expresso 1000 vegades millor parlant que escrivint. Però és una excel·lent pregunta aquesta, perquè em donarà per explayar-me una miqueta. El que més s'ajusta a les característiques d'una persona com jo, que la major part de la seva vida ha fet periodisme i que té una certa necessitat d'opinar, d'acord? O de dir la seva, que això és un punt d'exhibicionisme que es pot criticar o no, però que tots el tenim. És dir, per què fas un article d'opinió al diari? Cony, perquè et llegeixin, si no, no el faries, no? Sí, això també t'agrada molt. Bueno, evidentment, però per què el fas? Perquè et llegeixin. És un punt d'exhibicionisme, Alguna connexió amb la vanitat de cadascú hi ha aquí, i el Twitter és el que més s'ajusta, és la xarxa que més entenc, perquè és la que conté bona part del debat, bona part de la discussió sobre les coses. I hi ha coses del Twitter que m'agraden molt. Dit això, o sigui, aquesta part del Twitter, aquesta personalitat de contribuir a que la discussió s'animi i evolucioni i avanci en alguna direcció, a mi m'agrada. Què no m'agrada? Tota la resta. No m'agrada la impunitat amb la que els anònims et poden fotre verd. Crec que l'anonimat és un dels mals del moment en el que estem a dia d'avui. Cada època de la història té un mal i crec que a dia d'avui l'anonimat és terrible, perquè no és... A més s'ha perdut la capacitat de criticar l'anonimat.
s'ha acabat acceptant que és una bona manera d'opinar, i per mi queden invalidades les opinions que es formulen des de l'anonimat, invalidades perquè... M'ho has dit alguna vegada, Sí, això. t'ho vaig dir en ocasió Ara en parlarem. del pamflet aquell de les eleccions. Per tant, això ha acabat tenint un nivell de toxicitat molt alt, massa alt. I si la pregunta és si t'agrada el Twitter, doncs no m'agrada el Twitter. Si la pregunta és si t'agraden les xarxes socials, entenc la capacitat que han tingut de convocatòria en els temps que corren, molt important, i han transmès moltes coses bones, però també moltes de dolentes. No m'agraden les xarxes socials. Un dels motius pels quals estic content d'haver deixat el bàsquet és per no haver d'estar permanentment pendent de les xarxes socials, que és una cosa que m'estava empobrint intel·lectualment. És que et drena. M'estava empobrint intel·lectualment, m'estava convertint en un individu amb molta menys capacitat de concentració, molta més dificultat per llegir una notícia sencera d'un diari, i ja no et dic per llegir-me un llibre que si no és a l'estiu no hi ha collons a llegir-lo. Per tant, jo no sóc fan de les xarxes socials, les entenc, les he estudiat, les he viscut, m'hi he posat tot el que he pogut i més, però no sóc un fan. Fet el tomb, crec que necessito desenganxar-me absolutament d'elles i fer-ne després un ús que quedarà no sé en quin lloc de la meva vida, perquè igual sí que... Però quan et vingui de gust, que no tinguis que estar allà cada dia. Igual sí que seguiré fent tuits, perquè clar, vaig a fer de periodista ara, i els periodistes també es comuniquen amb això, i també ens hem de... Al final jo faig una entrevista al Diari d'Andorra, o les que faré ara a la ràdio, i les posaré allà perquè les vegis també. Tinc uns quants seguidors, no en tinc molts, però tinc uns quants seguidors. I per tant, ho acabaré fent servir, però com ara no. I aquesta és la realitat. És així, t'he fet una obertura en canal. No, m'encanta que m'ho expliquis així, i em sorprèn moltíssim que em diguis això, perquè per mi ets un dels reis del Twitter a Andorra, o sigui, no t'ho negaré. I qualsevol cosa que busquis a internet de tu té quasi tot a veure amb articles que escrius i el llibre, evidentment. Després va passar una cosa també. Quan vaig arribar al bàsquet, Clàudia, jo no tenia Twitter, Fa 9 anys, quan arribo al bàsquet, em faig el Twitter. Jo personalment no en tenia, per tant, no sabia com anava el catxarro. I això sí, quan arribes allà i formes part de la comunitat del bàsquet, doncs veus que hi ha molt camp per córrer, perquè el Twitter ha canviat, la manera de... El que tu veus, el que no veus, abans ho veies tot, si tu seguies algú veies tot. Exacte. I llavors els teus continguts volaven. Tu feies un tuit o corrent i volava, ara costa un munt. Sí. Tu hauria de compartir algú que té tropemilions de seguidors perquè voli. I bueno, què va passar? Doncs que alguna ocurrència meva va volar. Llavors això t'alimenta. T'alimenta, hosti, això mola, no? I es parla del club, i es parla de nosaltres, i en vam tenir algunes que van ser bastant virals, no? Llavors jo vaig engrescar-me a fer continguts d'entreteniment, que alguns igual tocaven o no tocaven, no sé, així ho vaig veure jo, i que i van funcionar molt bé, i van donar una imatge al Morabanc Andorra com un club simpàtic, divertit, bon company dels altres clubs, i això ens ho vam currar durant tot un temps. Vaig acabar fent un llibre d'això també, que es diu Memòries d'un Community Manager. Quants llibres tens? Doncs tinc 4. Ara em dones molta feina. Bueno, llegeix el de la ràdio t'agradarà. El de la ràdio, sí. I el del Community Manager igual també. Sí. Els altres, un és sobre... tracta? Un es diu Tu estàs sonat, que el vaig fer al bàsquet quan vaig arribar el primer any, sobre com el president Gorka Xas i el Francesc Solana, el general manager, havien treballat el projecte fins a arribar a l'ACB venint al bàsquet regional català. Exacte. I l'altre és una selecció de columnes del Diari d'Andorra. Vas fer un recull? Un recull, sí, però aquest és ja fa bastants anys. Es diu Veu, Vot i Truita de Patates. M'encanta. Anem a posar-nos una mica ara... Ara m'has fet pensar que tinc 4 llibres, mira. Que fort, no, de veritat, que buscar per internet tampoc ho he trobat això, i mira que t'he estat investigant bastant, que sembla l'FBI. M'agradaria parlar una mica del famós diari clandestí. Sí, endavant. Què n'opines? Et diria el que opino jo, però ja ho vas veure en el seu vídeo. Bueno, a mi em va preocupar el que vas dir. Sí, ho sé. A mi em va preocupar perquè ets tu, d'una altra persona. Doncs mira, estàvem parlant abans del Ferrari Man. Potser, abans, perdona que et talli, potser no em vaig expressar bé. Jo el que t'ho explico tal qual ho vaig viure. Jo arribo a l'oficina, sent llums, trec els diaris de la bústia com cada dia, li deixo tot preparat al papa, a l'obrir els diaris em trobo això entremig,
una il·lustració que cridava l'atenció, començo a llegir-m'ho, em quedo allà atrapada i la veritat, ho sento, o sigui, només entendre que de la meva generació amb 26 anys no s'ha vist mai, crec que abans hi havia molta més llibertat i hi havia molta més sàtira, no al nivell d'aquest diari, però sí que hi havia més, escolta, jo puc dir una cosa, com tu dius, algun tuit potser fa uns anys, un dia has de vigilar fil amb agulla que jo estava flipant, i jo que sóc salsera i canyera, jo estava flipant, jo estava en plan, no pot ser, ajuntaven algunes proves, sincerament, estava en plan, tot el que diu aquest diari, tot, jo ja ho havia escoltat. Però, com sempre fem els andorrans, en petit comitè, en una reunió i tal. Aleshores jo me'n vaig posar a treballar, i a les 11 no podia treballar, em concentrava pensant en allò, m'havia impactat, o sigui, com a ciutadana d'Andorra, jo el que vull que quedi clar és que jo no tinc res en contra de DA, ni res contra l'Espot, o sigui, jo ni el conec personalment, a més el diari parla d'on treu la seva riquesa, de la Júlia, i jo aquestes pàgines me les vaig saltar, perquè no m'agrada gens parlar d'on venen els diners d'algú o no, no, jo parlo del país, que per això Tertulian d'Andorra, o sigui, i és una que em crida molt l'atenció. T'has fet un logo i tot, que no m'havia fixat. Sí, bueno, me l'ha fet la meva parella, el Sergi. Ah, molt bé. Sí. És dissenyador? És dissenyador gràfic. Molt bé. I... No l'havia vist. Tranquil. I aleshores, doncs, jo vaig quedar-me flipant i et diré una cosa, jo sí que comparteixo opinió, per exemple, amb lo del laboratori. A mi no em fa il·lusió que hi hagi un laboratori on tingui virus mortals dins del país, i més Andorra sent un país que es troba entre dos països, que si hi ha algun dia un problema o ens en volem desfer, aquí no me lo traigues i aquí tampoc, i nosaltres no tenim ni sortida al mar ni altres coses. Llavors, a mi, o sigui, si fos una indústria, per exemple, que és una empresa de Nike, jo no comparteixo els valors de Nike tampoc i bla bla, però bueno, venen a muntar una fàbrica, donen 1.000 llocs de treball directes, 3.000 llocs de treballs indirectes, puja la reputació del país perquè és una empresa que t'agradi més o menys com jo, que tampoc m'agrada més l'EU aquestes marques, doncs fa reputació i crea el que és una economia dins del país pels andorrans. Tu compra ara mateix ni que jo no opini, o sigui, no comparteixo opinió, però un laboratori, quants andorrans n'hi ha que tinguin els estudis per treballar aquí dins? A sobre l'empresa és catalana, amb sede a Andorra, mèrits, premis, reconeixements, és per una empresa catalana, no és una andorrà també que hagi dit jo ho monto i mira, no sé, però, hòstia, el país deixa de ser els andorrans i per algo que per mi no és ètic ni moral, perquè a sobre experimentaran amb animals i això no em sembla bé, un país que defensa la natura, és que ho faran a altres llocs del món, sí, però que no ho facin al meu país. Sí, és que jo no estic en condicions de discutir-te el tema de grífols perquè no sóc un expert en grífols. Jo tampoc, però m'he investigat una mica. I bé, què fas? O sigui, el mínim que es pot fer per emetre una opinió és saber alguna cosa a l'entorn del tema del que opines, no? Vols dir alguna cosa més? Perquè jo no tinc pegament que segueixis... Sí, només dir això, que jo el que em va impactar moltíssim era veure una cosa, una sàtira, rotllo el jueves, Andorra... No és rotllo el jueves. Per què no és rotllo el jueves? És que has d'acabar, perquè no vull interrompre. Perdó. Que aquí el país no l'havia vist mai i coses com lo de la policia del cap de govern amb l'acte policial i altres notícies, doncs jo trobo que, com em vas dir tu en el seu àudio, però és que tot el que no estigui firmat no té valor. Qui tindria... O sigui, ni que l'hagués escrit jo, que molta gent em va dir l'has escrit tu, que vaig pensar, innocents, jo no tinc aquest nivell, però bueno, ni que jo l'hagués escrit, jo no tinc els sants nassos de posar el meu nom per molt que aquests documents me'ls hagi donat el bisbe de la Seu d'Urgell firmats per ell i siguin santificats, perquè no hi ha precedents d'això al país, no saps el que et pot passar, i jo només per compartir aquest vídeo i fer-ne difusió, com una andorrana que llegeix el diari i això li ha impactat, i estic a més super en contra de Grifos, que sobretot venia d'això, i una mica tot l'assetjament que ha patit la Vanessa amb lo de l'avortament i tal, que això també ho parlaven, són dos temes que tu ja saps que a mi me toquen molt, Qui tens tot el dret del món, dona? I em va impactar, però jo tampoc ho firmaria. Tu ho firmaries? No, és que jo, a veure... Ja. Comencem, perdó, són moltes preguntes. No, però has fet una exposició molt llarga, preguntes i opinions. Jo no penso discutir amb tu de Grífols perquè, primer, no estic molt posat en Grífols. Segon, l'obertura a capital estranger està subjecta a crítiques, i les crítiques les ha de fer gent que hi entengui, i probablement en un tema com aquest, que és un tema sensible perquè afecta a la ciència i alhora també a elements de la ciència que poden entrar en conflictes ètics amb segons quines consciències, doncs jo, per exemple, en aquest tema, a mi em poses aquí els pros i els antis, i hòstia, Clàudia, jo el que faria és escoltar-los, amb atenció, ja els he escoltat, no tinc una opinió molt formada d'això, vale? Per tant no et diré que no tens raó, deus tenir la teva part de raó. No vull la raó, si només volia expressar-me. Però, a veure, el tema, em demanes què penso jo del diari clandestí.
Doncs és una autèntica porqueria, ¿vale? És el que és. M'encanta. És una basura i és una vergonya que hi hagi gent a Andorra que hagi pagat això. Tothom sap qui ho ha pagat, això. I tothom, Jo no, pues. Evidentment que ho saps. Només has de pensar una miqueta, ¿vale? En qui estava fent servir, i no ho diré jo, perquè evidentment no tinc cap prova de qui ho ha pagat, però tothom sap qui ho ha pagat, ¿vale? I ho ha pagat doncs, perquè estaven en una dinàmica d'atacar per diversos fronts al govern i al partit que estaven al govern per deteriorar la seva imatge pública De cara a eleccions. i de cara a les eleccions, perquè estàvem en plena campanya electoral. Per què això és una basura i no ho és el Jueves? Perquè no va firmat, ¿vale? I el Jueves va firmat, i el Jueves porta primer 30 o 40 anys publicant-se i donant exemple de bon gust i de tria sobre el que és el sentit de l'humor aplicat a la sàtira. O sigui, a mi m'encanta la sàtira, sí. ¿Vale? Però en aquest cas el fet de no anar firmat ho condiciona tot perquè tu no pots sostenir una crítica com aquella des de l'anonimat, no la pots sostenir. ¿Vale? Tu pots dir que el cap de govern l'han pillat en un moment incòmode a la seva vida i posar allà un document i quedar-te tan ample. I què ha passat? Si l'han tornat a votar, si li han fet un favor, perquè és tremendament injust atacar algú des de l'anonimat d'aquesta manera. És una autèntica porqueria, i això a qualsevol país evolucionat Però és que no estem tan evolucionats a Andorra. Estem més del que et penses, però en tot cas t'ho diria qualsevol. El problema que hi ha és que la consciència sobre el que està bé i el que està malament i el consum mediàtic està avariada, perquè l'anonimat se'ns ha colat a la vida i l'hem acabat acceptant. Just ho deies abans. Ho he dit abans, però no ho he dit per això. Ho hem acabat acceptant com un veí més. I no pot ser un veí l'anonimat, i menys per una cosa així. ¿Vale? Perquè, anem a posar per cas, i et vaig a posar un exemple que no sé si t'agradarà. Escolta, no m'ha El teu germà és el capità del BPC Andorra Rugby 15. O ho és, vale? El Lluc, tio de puta mare. Bueno, doncs a tu t'apareix un diari en la seva segona edició en la que es diu que el teu germà ha violat una dona. Reflexiona. Estaràs molt contenta amb aquesta sàtira? No, evidentment no. Evidentment doncs que no. Aquest és l'únic punt. I a més, si jo em vaig preocupar per tu, saps per què és? Perquè tu representes tot el contrari. Tu representes el que a mi m'agrada d'Andorra. Una tia jove que s'exposa i que diu la seva, i que la caga o l'encerta en funció de la gent que et segueix, però tu t'exposes. Però és que... I per tant, no, si no és que em tallis, és que si jo dic una cosa és una porqueria, he de poder desenvolupar-ho, perquè les coses habitualment no són una porqueria. Perquè em dius, Grífols, doncs jo no puc discutir tant com tu de Grífols, no tinc una posició tan marcada, Clàudia, t'escolto i t'escolto la mar de bé. Per què? Doncs perquè em sembla molt bé que tinguis els nassos a dir el que dius, no? Però Lenya, això no, això és una porqueria. I contra més prosperi aquesta manera de fer les coses, més malament estarem, més discutits estaran la gent, més lluny, i algun dia hi haurà una cosa grossa que no veuràs d'on ve. I t'he posat l'exemple del teu germà o de mi. Oi que tens un vincle xulo amb mi? Doncs imagina't que surt al quart número del famós diari satíric, pagat tothom sap per qui, per algun motiu a mi també em tinguin ganes per alguna cosa, i surt, jo què sé, tia, doncs com va sortir allà que sóc cocainòman i no m'he fotut una ratlla en ma vida. Vale? No m'he fotut una ratlla en ma vida. I en quina situació quedo jo? A qui li demano comptes d'això? Que jo puc demanar a la policia que investigui qui ho ha publicat, ja ho estan fent, qui ho ha repartit, ja ho estan fent, però la covardia de publicar allò i no posar qui ets, hòstia, a més, quan estem parlant de gent que té possibilitats econòmiques per tirar endavant un projecte d'aquestes característiques, és la cosa més fastigosa que he vist des que miro la política a Andorra. No recordo un episodi tan lamentable com aquest. I com que tu dones la cara, dic, hòstia, Clàudia, és que aquesta no ets tu. Ara t'explico, Estàs defensant alguna cosa que no ets tu ets una altra cosa. Ja està, ja t'ho dic. No, és que per tot el rato tinc la mala costum, suposo que amb el temps aniré aprenent a les entrevistes, de quan se m'ocorreix alguna cosa, tallar, i és una mala costum. No és dolent tallar la gent a les entrevistes, al contrari. Gràcies. Primerament, sí que em representa, i t'explicaré per què. Vivim a Andorra. Quan vam fer l'entrevista en el seu dia, portàvem molts poquets mesos al país després d'haver estudiat la carrera, el màster, treballat fora. Ara encara porto més temps. Per això he volgut fer el podcast. S'ha de parlar de moltíssimes coses a Andorra.
i s'ha de treure a la llum, i també aquesta impunitat que hi ha davant de certes coses, que ara no entrarem en detalls, referent a per què em va impactar tant tot i que fos anònim. És que jo que sóc la persona que més dona la cara, que molta gent em diu la follonera del TikTok, la que critica tot, la que no s'entera de nada, jo tampoc ho filmaria, perquè sé que les represàlies, tot i que tinguéssim prova de la majoria de coses que dèiem... Però quines proves? Ara no el tinc aquí, Jope, el tindria que... No, però que quines proves? Però per què allò té cap crèdit? És que el problema és que tu tens contaminada la consciència mediàtica perquè no estàs educada, no estàs ben educada, Clàudia. Tu t'has de llegir un diari que et doni garanties. Però cap diari em donarà garanties. Tots els diaris tenen un amo, evidentment, però tu has de decidir, aquí està el teu criteri, aquí està on els joves us hem d'educar en un bon consum mediàtic. I això és una porqueria. Jo m'he criat en la generació de l'anonimat a internet, aleshores a mi no em sembla tan greu com et pot semblar tu. Doncs esteu contaminats. Podria ser, no et dic que no. Una cosa que no va firmada, que no té un origen, que no té un autor, pot ser qualsevol cosa. És a dir, ja t'he posat l'exemple correcte, t'he posat l'exemple del teu germà, imagina't amb el que te l'estimes, imagina't el mal que li farien. Al meu germà el que ho faria és un procés legal per demostrar que no és així. Que no és procés, que això està al carrer. Que això està al carrer. Però això es pot denunciar. Sí, però el mal ja te l'han fet perquè l'han repartit per totes les bústies d'Andorra. Però la vida és així, sempre t'intentaran fer mal. No, la vida no és així. Aquesta vida no és així. Per sort, hi ha maneres de fer les coses. I tu pots triar quin món vols per viure. Tu vols viure en aquest món? Doncs serà un món d'enfrontament, serà un món de mentides, no hi haurà ni una veritat, seran indetectables. Les veritats seran indetectables, perquè totes estaran exposades a ser falses. O sigui, ara no és per canviar de tema, però no sé si t'has entrat una mica del que ha passat amb el xat GTP, que tu li fas una pregunta i t'escriu un diari directament. Doncs és que avui el Sergi, la meva parella, m'ensenyava com al Photoshop ara té una aplicació que tu li dius quiero que me pongas a tal qual a la foto així una jaqueta metalitzada. Així, deixant endarrere 1000 programes, 1000 històries, sé que me'n vaig, però vull dir amb això, si és que ens estem venint amb una realitat on al futur no sabrem què és de veritat, què és de mentira, què ho ha generat una persona... Doncs esforcem-nos. A veure, Clàudia, jo tampoc li veig fàcilment. A mi hi ha moltes coses que no m'agraden, i moltes coses que sortiria corrent per potes, però deixa'm resistir-me. Si allò és una porqueria, jo t'he de dir que és una porqueria. No he de perdre l'esperança. No he de perdre l'esperança en tu, perquè si perdo l'esperança en tu, que almenys dones la cara i que t'estàs exposant i fas una cosa que jo valoro, perquè jo valoro que algú doni la cara, sempre. Estigui o no estigui d'acord amb ella, perquè dona la cara. I a Andorra no hi ha molta gent disposada a donar la cara. Per això el diari, ni que no estigués firmat, i amb això t'entenc, inclús m'has fet reflexionar molt, i quan em vas enviar l'àudio em vas fer reflexionar moltíssim, per això em va sobtar tant. Pues per molt que no estigués firmat... Normal que et sobtis un disparate total i absolut, però és que no, de lo que hi ha allà no val res. Jo de la Vanessa i lo del Grifols, això ho sento, però... Clàudia, que no val res de lo que posa allà per l'origen que té, per la manera com està fet. De lo que hi ha allà, si es pogués treure el gra de la palla i agafar els textos i tal, i posats d'una altra manera en un altre projecte, a mi em semblaria bé que el que puguin sostenir ho publiqui qui vulgui. Escolta, els mateixos que han pagat això tenen altres interessos mediàtics en els quals podrien publicar això. Per què no ho publiquen? Perquè no volen donar la cara. Perquè no se sosté, Clàudia, perquè no se sosté. Perquè publicar una borrada així, d'aquesta manera, és gratis. Publicar-la en un lloc que tu pretens que tingui un crèdit és impossible, perquè el crèdit se'n va per l'aigüera en 5 minuts, perquè no serveix per res. Llavors, el no servir per res, l'únic que fa és porqueria, contaminar. O sigui, és com si et tiro... Llavors no... És com si et tiro a l'aigua del pas de la casa, si li tiro porqueria per contaminar, per enverinar tota la població. Doncs això és el mateix. L'únic que passa és que Andorra és un país molt conservador i molt proteccionista cap a les seves coses. Com que això era una novetat molt gran, va jugar a l'efecte contrari. Jo estic segur que això li va donar pel cap baix, 1.000 vots de persones al Xavier Espot que no tenien pensat votar. I em sembla superbé per ell. Si és que jo amb el senyor Espot, que és el que molta gent va confondre, o amb el DEA, bueno, jo no tinc cap problema. O sigui, no simpatitzo en el sentit de que jo no els votaria, i ho dic obertament. Tu pots votar el que et sortia a tu de l'Arc de Triomf. O sigui, va quedar com si jo anés contra ell, i sé que ell ha vist el vídeo perquè m'ho han fet saber i tot, però no, m'he despertat i he vist una cosa inèdita al meu país. Clàudia, fes-me cas, que tinc 53 anys. Fes-me cas i fes el que et doni la gana. Per què ha vist el vídeo, el Xavier Espot? Perquè vaig ser l'única que ha parlat públicament, ni els diaris van parlar. Perquè dones la cara, encara que t'equivoquis. Ni els diaris van parlar. Saps quantes amenaces Però com vols que parlin els diaris d'això?
Sí, Pues, perquè no es pot parlar d'una violació perquè estigui mal fet, això ni que estigui mal fet. Veritat que parlem d'assassinats, de violacions, de coses que no se n'haurien potser... Això també està malament. S'ha publicat un diari on es diuen fal·làcies o la visió. Ara m'has enganxat. O sigui, sí, haurien de parlar... No, sí, perquè és veritat, haurien de parlar d'un fet mal fet. Però tots callats perquè li donen més publicitat a un fet que tothom sap el que és. És que a més, insisteixo, tothom sap el que és. I et podria posar 1000 exemples. Als Estats Units, que és la democràcia més... Des del punt de vista de les tàctiques per guanyar eleccions més evolucionada del món, és on hi ha més professionalització de la política, hi ha molta gent que viu de la política, els lobbies de pressió són brutals i mouen una quantitat de sous i de persones i d'interessos al·lucinant. Bé, doncs, en allà, aquesta feina es fa subterràniament amb tàctiques que ni t'imagines. I alguna vegada a algú li trenquen les cames i no t'enteres. I això que surt a les pel·lícules, mira't House of Cards, per exemple... M'agrada House of Cards. Doncs això és el joc brut de la política a la seva màxima expressió. Això d'aquí d'Andorra és un joc de nens i a més fet de manera infantil una porqueria i espero, m'encantaria que enganxin els responsables. Ja et dic jo que els responsables, que són gent de molt caler, no els pillaran. I el que està al mig pringarà per això, perquè és una vergonya que es facin aquestes coses. I si ho haguessin fet firmat? Si ho haguessin fet firmat no ho haguessin fet, Clàudia. Però si ho haguessin fet firmat, perquè no haguessin fet un diari firmat de sàtira al mig de la campanya electoral. Perquè tu quan... Sí, a mi de la campanya és el que em va xirriar. Dic, no podeu fer... Com no t'ha de xirriar? Això és el primer que vaig dir als comentaris del vídeo, que és l'únic que... Perds credibilitat al fer-ho enmig d'una campanya electoral. Els de la festa major d'Encamp. Cada any. No, el carnaval d'Encamp. Això. Que són uns animals. I per molts anys. M'encanta. Però aquests tios saps qui són? I algun dia l'han liat gorda i s'han enfadat amb ells. Aquests tios saps qui són? Són ells. Hòstia, que brutos. Bueno, doncs són ells. Aquests tios són així de brutos. Igual es podrien moderar una miqueta més. Bé, doncs igual un, passats 5 anys, acaba sent conseller de Comú, perquè la vida és així de capriciosa. I més aquí a Andorra. Però allò és una porqueria, Clàudia. Creu-me, no et puc fer veure les coses com jo. Però almenys... m'estàs fent... No, de veritat que em fa reflexionar. O sigui, jo ara penso... una miqueta. Si jo ara ho publiqués, això firmat per Clàudia Conill... Però és que no ho publicaries. Perquè faries una investigació. O sigui, en base a què i amb quin dret tu m'has de dir si el cap de govern va tenir un moment incòmode, saps? No, però no és el cap de govern. Jo em refereixo més a Grífols, a lo de l'avortament, però senyora Vanessa... Grífols publica el que et doni la gana. Només faltaria, si està ple de notícies de Grífols. O si la Karim Montaner passa la vida parlant de Grífols. Sí, però ella està a favor. És que ella em va vindre a buscar després de la teva entrevista, la senyora. Com que està a favor? Està en contra, no? No sé, doncs jo, o sigui... Ara m'acabes de matar. La senyora Carina Montaner, després de la teva entrevista, em va vindre a veure aquí al pas de la casa. I va vindre a parlar perquè féssim alguna cosa junta. Després de la reunió... Sí que tenen influència les meves entrevistes. Sí, després de la reunió que vam tenir, em va dir que no li interessava i que em donava el número de la Judit Pallarès. I jo pensant, no tens el dret de donar-me el número de ningú, però bueno... Això és una... que s'anaven rifant. No sé, jo no vaig contactar amb la Judit, a mi qui vulgui que em vingui a contactar, jo no aniré pas. Però un dels temes que li vaig tocar 3 temes a la Carina. L'avortament, que ella no està a favor perquè diu que no podem perdre la subvenció de França perquè paga el l'ICE. Unes coses que em deia l'Obispat que jo pensava, però si ens gastem les subvencions de França en 10.000 rotondes, què m'estàs explicant? Això de l'avortament ja en vam parlar el dia que sí, no fa falta tocar-lo. Després, el tema de la qualitat de l'aire, els problemes de les cues de trànsit, tot això, si s'ha de fer un pla, algo s'ha de fer, o sigui, anem creixent com a país, si ja no entrem, imagina't d'aquí 10 anys, i després el tercer que li vaig tocar és el de Grífols, perquè, per exemple, jo no... I tu creus que està a favor? No, jo li vaig dir que jo no estava a favor, que jo no d'això, i ella em va començar que si això, que bueno, no puc dir el que vam parlar en aquella entrevista, evidentment. Si li diem a Joan Martínez Benasset que aquesta senyora està a favor de Grífols, li agafa un atac de riure. Doncs no ho sé, a mi me'l va defendre, jo li vaig dir coses que ella em deia que... Igual tu ets més radical que ella. Sí, jo li vaig semblar massa radical i ja em va fer porta, Dit això del diari clandestí... Què més? Va, que hem estat molt amb el diari clandestí. Reflexionaré sobre això que em dius i sí que tens raó que se li ha de donar valor a la gent que dona la cara. Això m'ho has fet reflexionar i et dono tota la raó. Els actes de tothom a la vida comporten responsabilitats. Tal qual. D'acord? Tu, quan tinguis un fill amb el Sergi, l'hauràs de cuidar tota la vida, que sí? Doncs cada cosa que fas és un fill teu. Si tu vas pel carrer i et portes bé amb una persona, allò deixa una petjada.
i aquella petjada és teva, i aquella petjada et descriu, t'acompanya, d'acord? Llavors, els mitjans de comunicació són el mateix, al final no són ni millors ni pitjors, són part de la vida, i tu no pots pretendre que distribuir una informació, a més tan controvertida com totes les que hi havia allà, pugui aparèixer a la teva vida de sopetón i sense que ningú la firmi. És un acte d'ingenuïtat, i perdona que sigui tan categòric, és un acte de poca educació mediàtica. Esteu educats en un món en el que això sembla normal. I no ho és, no és normal. Una última pregunta, si això s'hagués publicat a les xarxes, en comptes de físic, perquè és que trobo que la societat, sobretot a la generació teva, la del papa, que jo trobo que jo amb mon pare és que tenim uns d'això que... però d'opinions, o sigui, després som els millors amics, o sigui, no sé viure sense ell ni ell sense mi, però amb certes opinions és com, uau, hem viscut, papa, tu i jo, dues realitats paral·leles, perquè si una cosa està a les xarxes per ell i una altra cosa està en diari, almenys per ell té valors diferents. Depèn. Per tu també, oi? No, però depèn de qui ho presenti. Moltes coses a les xarxes són anònimes, o a través de noms i coses que tu dius, sí, tertulian, però potser si fos americana no la sabria que darrere està la Clara de Conill, si fos només la meva veu, m'entens el que et vull dir? T'entenc perfectament. Jo tinc unes converses amb ma mare per tronxar-se de risa. Ma mare té 79 anys i també fa servir el telèfon. I em diu, he vist què tal? Dic, on ho has vist? Diu, el telèfon. Dic, què vol dir el telèfon? Saps? Això et passa a tu o no amb algú? Amb la gent gran passa. Ho he vist al telèfon. Què vol dir el telèfon? Al Facebook. Bueno, ni al Facebook. A la meva mare és al telèfon. I ets incapaç de saber si li han passat per WhatsApp, pel Facebook o pel Twitter. Tu dius, si el diari satíric aquest s'hagués publicat a les xarxes, si el publica Clàudia Conill, jo me'l miro. Jo no l'he mirat, Jo l'he tingut a la mà, però jo no miro una porqueria d'aquestes característiques. Sé el que és, però jo no l'he vist, no l'he volgut veure. Però per què he de perdre ni un sol minut amb això? No el vull perdre. El meu temps és molt més valuós. Ara, si vingués publicat per algú, jo sabés qui és aquest algú, jo pogués certificar el compte, ni que sigui per curiositat per veure, collons, me l'hagués mirat. T'ho prometo que me l'hagués mirat. Hauré de fer alguna cosa semblant, doncs, perquè tu miris. És que tu no ho faràs, això. No. No tens la dosi de mala hòstia que tenen aquesta gent. M'agrada dir el que penso, però no tinc mala hòstia. No la tens. Aquí una vendetta per coses que han passat i el tema s'ha escapat de les mans. I tens raó, és un fet inèdit a la història d'Andorra. I també tenen una cosa... Però és que és molt important que mencionis el Jueves. És molt important, el Jueves té grandíssims professionals. Però quanta gent té, quants detractors té el Jueves a Espanya dient que és una vergüenza, que menys mal que el van tancar, que portaven anys dient mentides... I quants judicis ha guanyat el Jueves? Un munt. Sí. Molts. Per sort la justícia existeix. Bueno, doncs n'ha guanyat molts. Per què? Perquè són uns bèsties, perquè s'atreveixen, perquè forcen els límits de la llibertat d'expressió, perquè no és estàtica, i perquè tu, si tens el talent que tenen aquesta gent, jo m'he llegit un munt d'anys el Jueves, doncs la forces, i això passa només en el moment en què tu ets autor de les coses. Si no ets autor, el que fas és contaminar, només estàs contaminant, i lamentablement estem en un moment de la història en què això sembla lícit, i no ho és, i crec que és una conversa en la que hi hem d'esforçar-nos molt tots. A més, hi ha una cosa que em fa molta pena, i és que aquesta conversa que tu i jo estem tenint, espero que la vegi molta gent, perquè m'estic quedant a gust. Gràcies. Espero que la vegi molta gent, però m'agradaria que els profes de l'escola andorrana, pensant en el sistema educatiu que ens és propi, la tinguin al seu estil, amb les seves paraules, que eduquem els xavals en el que té crèdit i en el que no, que els eduquem a llegir, que els eduquem a consumir informació, perquè ells són els que ens governaran en el futur, i si creixen pensant-se que les fake news, les notícies, són igual que les notícies, alguna culpa tenim els periodistes d'haver fet molt malament les coses durant molts anys per haver perdut part del crèdit, però si els fem créixer pensant que tot val, hosti, tenim un món, ens quedarà un món molt, molt difícil, Molt. Última reflexió sobre aquest tema, i de veritat el vull deixar. No creus que aquí al país, segons la meva opinió, n'hi ha tanta censura que aquest diari clandestí al final va ser un pet que va esclatar malament amb el lloc, amb l'hora, amb el tot, però que va sortir així de, en realitat, la censura que n'hi ha de tantes i tantes coses que tu i jo podem parlar fora de càmera, que jo parlarem al papa després, i com el diari clandestí, si tu no vas veure el meu TikTok, que t'he de dir que m'obrir més de 1.500 persones per demanar-me la còpia, jo et vaig veure tu, un trosset almenys vaig veure, però el diari no l'he saps llegit. quanta gent m'ha obert per demanar-me'l. Perdó, se m'ha anat el fil. No creus que potser ve d'aquesta repressió que hi ha al país,
Perquè si cap diari va parlar el dia després, per molt que fos algo que parlem de violacions, parlem de mil coses que tampoc s'hauria de parlar als diaris, segons la meva opinió, suïcidis... No, a veure, no hi ha un món perfecte, Clàudia. Però, sí, però no creus que potser ve d'aquesta d'això. repressió? Jo no sé si m'has fet reflexionar moltíssim i de Però veritat jo no et puc convèncer en la direcció de dir-te que hi ha un món perfecte, no hi és. No hi és, ja t'aniràs donant hòsties a la vida amb això. És difícil el món, és complicat, és estret i a vegades l'hem de fer més ample amb el nostre esforç, però és difícil la vida, no és fàcil. I un mitjà de comunicació... Jo he treballat molts anys de periodista i he tingut problemes, però jo no m'he censurat molt, Ara, evidentment, recordo que vaig fer un article fa uns quants anys d'opinió que m'estirava una miqueta contra els bancs i, bueno, el dia següent va ser fotut. Pues com el dia següent d'aquest TikTok, vaig rebre moltíssimes amenaces, però... Bueno, doncs jo no vull que t'amenacin, però aquell dia et vas equivocar de molt i a mi em va preocupar, ¿vale? Per això et vaig enviar un àudio. Respecto la teva opinió. No, a mi per això em vas preocupar, és el primer que t'he dit. A mi aquell dia em vas preocupar. Dic, com és que pot estar tan equivocada? Jo aquell dia feia un article d'opinió amb bastant de cachondeo, però home, apretava. I què passa? Pues jo t'explico la vida tal com és, perquè no és senzilla la vida. Al mitjà on treballava, doncs treballa molta gent. I els patrocinadors principals, no patrocinadors, que és un terme més de bàsquet, els anunciants... T'entenc el que vols dir, qui posa els diners... Són els bancs. I si cabreges els bancs d'aquella manera, com ja feia en aquell article, que sí que era molt valent i que era un article que l'hagués signat en plan Robin Hood, saps? Molt bé. Doncs igual em vaig passar aquell dia, no ho sé. T'arrepenteixes? No, gens. No? Jo pensava que m'anava al carrer aquell dia. I no me'n vaig anar al carrer perquè el meu jefe era i és una gran persona i em va protegir, que no passa a tot arreu. També em van fotre al carrer a Ràdio Andorra, però per coses semblants. El que vull dir és que és difícil censura. Home, censura, jo he treballat amb periodistes molt bons a Andorra i han tret moltíssimes coses. Llavors, la vida desconfia de qui digui tot és un desastre. Sí, les polaritats no són bones. No, la premsa andorrana no publica res. No és veritat. Entre mitjos. Bueno, i després hi ha l'autocensura i el fet que tots hem d'arribar a final de mes... I que tots ens coneixem, a vegades és que clar, que fet això és el meu cosí, a l'àmbit... Andorra és un lloc conservador. No perdis mai de vista això. No, sí, ho veig cada dia, jo que no ho soc, ho veig cada dia, ho sento dins meu. Però censura, allò de represaliat. Jo no conec cap represaliat. Jo recordo una vegada que li van intervenir al telèfon a dos companys meus per ordre d'una jutgessa i es va muntar un pollo de Déu. Vale? Jo recordo un cap de govern en una entrevista que a mi em va fotre un moc, que m'hi porto molt bé ara, però em va fotre un moc... A l'últim que has entrevistat? No, amb aquest em porto bé, però també havia tingut alguna pelotera... És que jo m'ho miro tot, No, vaig entrevistar, mira, si vas amb el Jaume Bartomeu, si ja t'ho explico. M'agradaria portar-lo, Jaume, si ens veus, m'agradaria molt que vingués a Tertulian. Vindrà. M'agradaria molt portar-lo, a més. No, vindrà. En el seu dia a mi aquest home em va ajudar molt perquè jo necessitava una carta recomanada per la Universitat de Suïssa d'algú que fos rellevant. Jo estava en plan, vale, ho he estudiat molt aquí, però això em sembla una... Jo, dins dels meus valors, i més amb 18 anys, molt classista, no? Jo estava en plan, no sé què fer, i un pare em va dir, bueno, deixa'm fer una trucada... El Jaume Bartomeu que t'ho firmarà, i em va ajudar i amb això un ha d'estar agraït. Et vindrà segur i pregunta-li pel diari clandestí. Tant. No, pregunta-li. L'última reflexió que et volia fer. Però espera, amb ell em vaig enganxar i poc després va sortir Reporters Sense Fronteres fotent-li canya al cap de govern. I escolta, ara em trobo el Jaume Bartomeu pel carrer, fa molts anys. I la mare de bé, un tio que m'aprecio molt, de veritat. Mira que és vinagre quan vol, però és un tio que m'aprecio molt. Bueno, doncs censura. Andorra no és perfecte, no és cap país del món. No, això no... Però segur. Andorra, de fet, té moltes coses molt bones, molt més que altres països, Però tu el que aspires, el que vols i el que transmets va en una autopista totalment contrària a la que suggereix la maniobra del diari clandestí. Gràcies per la teva reflexió. Bueno, és el que et vaig dir que... T'ho agraeixo de cor, O sigui, la gent que et diu les veritats a la cara són les que m'agraden, per molt que em diguin el que jo vull, Allò no són els teus valors, són uns altres. Gràcies per la teva reflexió. No. No t'ho agraeixo, d'acord, una altra persona podria... Que m'has aguantat un xorreo aquí també. No, m'encanta. El que passa és que em vas dient coses i em ve al cap 1000 preguntes, 1000 històries, però ho deixarem amb l'última pregunta, que simplement volia fer com veus el país actualment. Línies generals. Em preocupa. Com veus l'Andorra actual? Ni passat ni futur. A veure, a Andorra sempre se'n surt. Això sí que és un tema que quan analitzes la història, Andorra és molt tossuda. És un petit miracle, Ho és, indiscutiblement, però és molt tossuda Andorra. I ha viscut moltes crisis, no? Aquesta que té ara, que és més aviat la del preu de l'habitatge, s'assembla molt a la que estan tenint en d'altres llocs.
però no sé per què, perquè tampoc ho sé analitzar antropològicament. Té una qualitat aquest terreny que ja en el seu moment va permetre aquest terreny que es distingís de veïns molt poderosos i que anés perseverant en aquesta voluntat tan inquebrantable d'independència que fa que se'n surti. Vale? Llavors, jo crec que Andorra se'n sortirà i que aquesta crisi també passarà i que trobarem la manera d'existir. Ara, sí és veritat que aquesta, en comparació amb d'altres, té motius de preocupació que a mi em preocupen, no? Pues perquè ja vivim molta gent a Andorra. Som molts i no té massa sentit que en un lloc en el que ja som molts no parem de construir pisos en els que no hi viurà la gent. Sempre poso el mateix exemple. Per la gent que no té estudis superiors com jo, o no tenim 40 màsters, a mi em resultaria molt raro veure un tio fent 40 barres de pa i que no les vengui. Per què fa barres de pa si no les ha de menjar ningú? Bueno, doncs aquí amb els pisos ha passat això, s'especula amb això. Es fan pisos i pisos i pisos, que també donen feina a molta gent, perquè donen feina a molta gent, quan es construeixen els pisos també són un vector econòmic, però després la gent no hi viu. I encara en fem més, i encara els fem més cars. Hosti, jo crec que tenim un problema. Hem de parar i dona la sensació que com que se n'ha parlat tant, ara viurem uns anys de cert concerniment per això. Quan durarà no ho sé. Pregunta que m'agradaria fer d'aquí en endavant a quasi totes les meves entrevistes. Andorra és dels andorrans? Sí. Sí, però no ho ha sigut mai tampoc dels andorrans. Andorrans són els que viuen i treballen a Andorra, per tu o no? Sí, clar. Vull dir que doncs llavors sí. Per exemple, no, dius passaport o... No, quan vull dir Andorra és dels andorrans, vull dir, per exemple, ara aquesta setmana s'ha assabentat que Pons i Bartomeu ha baixat de les finestres. Una molt mala notícia. Una molt mala notícia, perquè representa els valors de país, de muntar una empresa, era una garantia comprar Pons i Bartomeus de qualitat, de servei, de temps, no va bé, eren això. Avui en dia tu vas per l'avinguda Meritxell i totes les botigues són d'empreses d'arreu del món. Però Barcelona és dels catalans? No, però Andorra era una cosa que manteníem, que, com a diferència, jo anava pels llocs del món, jo que he viatjat moltíssim i sempre he estudiat fora, he parat molt temps fora del país, era com, puc anar aquí, puc anar allà i em trobaré les mateixes botigues. Podia estar a Sydney, com a Vancouver, i hi havia més un... Tu venies a Andorra... Bueno, i aquí està passant una mica igual. O com el Pas, per exemple, per mi el Pas continua sent d'aquí. El Pas és un reducte. És un reducte, per això pregunto aquesta pregunta. No vas però per què és un reducte? Dóna-li una volta. Estem aïllats. Ui, pel diferencial. Clàudia, pel diferencial, pel tabaco. Si la gent para de fumar, a veure què us guanyareu la vida. Que això m'ha fet sempre molta gràcia, no? Fumar mata, doncs no, en el Pas no. En el Pas no. No, si vols ara sortim a l'entrevista i aquí veuràs una correcuita de gent corrents per les muntanyes que això sembla que facin triatlons per aquí. Bueno, doncs aquí hi ha un diferencial de preu molt gran perquè a França fumar és molt car i escolta, doncs ens ha anat molt bé. Però també et diré una cosa, una petita reflexió. Però espera, la pregunta que em feies és molt interessant. Jo crec que sí. Andorra, com a país conservador que és, sí que s'ha obert, però continua sent molt més conservador, conservacionista fins i tot, o proteccionista, que crec que s'ajusta més a aquesta paraula, que altres llocs. La globalització ens està repetint, som repetits, a tot arreu estem repetits. Avui he entrevistat allà al diari a una noia russa, que la conec fa molts anys, una xicota que és traductora, l'Alexandra Grebennikova, i li explicava el meu primer viatge a Moscou, que va ser el 90... M'encantaria anar-hi. Molt xulo Moscou, t'agradarà, però t'hagués agradat més quan vaig anar jo. Sí, vaig anar el 96-97 a fer un partit de futbol a Andorra-Rússia, que ens van fotre 7, amb el meu amic Àlex Giteras, en pau descansi. I vam visitar els magatzems que hi ha al costat a la plaça Roja. L'extensió sencera de la plaça Roja per un costat és el Kremlin, les muralles del Kremlin, la tomba de Lenin, on està el tio allà embalsamat, que es visita. Ho vist a Callejeros Viajeros. I a l'altra banda són uns grans magatzems que es diuen el GUM. Quan jo vaig anar, vaig entrar al 90 i pico i eren tot paradetes, eren tot coses russes, saps? I amb gent russa allà treballant i venent coses i tot tirat de preu i vodka i matrioshkas i aquí amunt i avall i dius, hòstia, això és Rússia, saps? Mola, no? Doncs vaig anar el 2000 i pico, ja no recordo, 2008 o 2009 amb la meva dona i dic, anem aquí que ja veuràs que xulo. Eren tot franquícies, Clàudia, no hi havia ni una sola paradeta, tot eren franquícies internacionals, tot, a Moscou, a la plaça Roja, davant de la mòmia de Lenin, davant, saps? S'ha acabat això. Llavors, a Andorra què farem? Què hi posarem? Una tanca, saps?
És impossible, evidentment. és impossible. Andorra és dels andorrans, doncs, probablement Andorra és més dels andorrans que Barcelona dels catalans. Bona reflexió, m'agrada molt, però clar, no som impermeables. Una molt bona reflexió per acabar, em sembla que és molt acertada, a més. Vaya chorreo t'he pegat. No, m'ha encantat. Has estat a gust? Sí. Sí, genial. Super. T'agraeixo moltíssim que hagis vingut. A tots vosaltres que esteu a casa, us agraeixo molt que en aquesta primera entrevista ens hagueu escoltat. Espero que a comentaris ens deixeu les vostres opinions. Que no em fotran bé els comentaris, ja veuràs tu. Crec que més gent li donarà la raó a ell que a mi. També t'ho dic ara. Que ens expliqueu a comentaris el que vulgueu, coses a millorar, coses que he dit malament, errades. Amb aquest podcast no només escoltem els convidats, també escoltem tothom que té alguna cosa a dir a comentaris per aprendre, per millorar i per donar visibilitat a les diferents realitats que tenim aquí al país. Dit això, si ens esteu veient des de YouTube, comenteu que ja us ho he dit, like al vídeo i compartiu, sisplau, amb tothom, i si esteu a Spotify escoltant-nos, una review amb 5 estrelletes seria, vamos, lo más, perquè així Spotify em recomana a altra gent que escolta creadors en català. Dit això, ens veiem la setmana que ve. Moltíssimes gràcies. Adéu. Tertulian.